Hola, família, com anem? Mireu, avui la proposta és una altra. No és de cos i consciència, és pels que veniu a la natura, a córrer, a caminar, a respirar l'aire pur i incloure-hi alguna altra proposta, tipus treballar amb un arbre, treballar amb pedres, tot el que ens ofereix de material la natura, aprofitar-lo per fer una mica més d'activitat, d'acord? Que no sigui només la de resistència, sinó que també puguem treballar força i altres coses. No està tan pensat per la gent gran, aquest vídeo, tot i que els que vulgueu, amb un espai més pla, no tan de puja-baixa, podeu adaptar els exercicis, molt adaptables tots. I està pensat més per una mica més de canya, d'acord? Espero que el disfruteu com nosaltres. Van corriols. Molt bon dia! Avui farem una mica d'esport a la natura i buscarem espais i obstacles on ens puguem arrepenjar i recolzar per poder fer una mica més d'exercici, que no sigui només la marxa. De tant en tant fem una paradeta, estirem una miqueta, mobilitzem les espatlles. Aprofiteu per respirar aquest aire fresc. I ara veurem una miqueta amb els colzes endavant i enrere, tot això per estabilitzar i mobilitzar la zona de l'escàpula. Yes, estira dalt, estira dalt, estira. Fixeu-vos que quan caminem gairebé utilitzem el tren inferior i molt poca cosa del superior. Aleshores anem a fer un treball que compensi una miqueta tot això. I em trobo aquesta pedra fantàstica, que en trobareu 50.000. Molt bé, doncs aquí em col·loco, busco. Si no us arriben els talons, us podeu estar amb els genolls flexionats, la pelvis farà una flexió cap endintre i busco estirar l'esquena. Uaaah! Un cop estirat, torno rodó i estiro aquí davant. Si arribeu amb el taló, perfecte. Que no arribem al taló, l'aixequem i flexionem cames. La panxa i el cos, com sempre us dic, sóc una pesada, no està així, està actiu. I ara tornem, faig una flexió, busco allunyar tota aquesta zona i empeny. I tornes a rodar, i tornes aquí. I tornes a rodar. I ara aquí obres, saludes, hola, què tal? Tornes al centre. Obres l'espatlla, saludes, tornes al centre i vinga, un i dos. El temps que fas això estira tot aquest lateral. Uei! I dos, i estira. Veureu que bé que es posa. Molt bé, sempre sense forçar ni patir. Tornes aquí al centre i ara mira, hop, i hop, i un, i dos. Fixeu-vos bé que els braços els tinc completament estirats. No és fer això, això és una altra cosa, no és que estigui malament, però el que hi ha ara vull seguir treballant totes les escàpules. Molt bé. Des d'aquí obres i estires. Uau, que guai. I tornes. Obres, empeny amb aquesta mà, no caiguis, creix. I tornes. Obres i ara fixa't, gires els dos peus i obres més. Aguantem aquí i puja el braç a tocar aquest arbre i empeny cap al sostre. No cap al sostre, no, cap al cel. Que bé. Al cel. I tornes i anem a canviar. Poses la mà, gires els peus, les cames, obres. Estira bé, allarga bé i a tocar l'arbre. Fixeu-vos que això empenya amunt. És molt important, eh? I sent tot aquest estirament. Molt bé. Des d'aquí, mira, la mà, l'espatlla, les costelles i les cames. Fantàstic, nois!
puja els braços. I ara anem a fer una mica més de cames. En veníem fent, però ara en farem una mica més. Les farem per tonificar. Fixeu-vos una cosa, quan estic aquí m'ajudo de la pedra per no caure endavant, eh? Assenteu-vos-a sobre els peus. La pelvis enrere. Extensió. I toca. Extensió. I toca. Extensió. 50.000. Inspira. 50.000. 1. Inspira. 50.000. 2. Etcètera, etcètera. Els que vulgueu, els que aguantin. Queda't aquí. Perfecte. I ara empeny. Empeny. Vinga, vols apretar la pedra? I sabeu què apretes? Tota la zona de les panxa i abdominals. Empeny, empeny, empeny. I ara costa't. Puntetes, talons. Puntetes, talons. Puntetes. Allarga la columna. Aquí treballem bessons i treballem quàdriceps. Fantàstic. La natura et dona moltes eines com per poder seguir treballant. Vale. És imaginació, eh? Imaginació al poder. Estira dalt i baixes. Perfecte. Mou-te una miqueta. Hem fet davant, hem fet davant. Ara ens assentarem. Aquesta pedra és fantàstica. Ens assentarem i treballarem una miqueta els braços per darrere, els tríceps, el múscul de la sal, el de saludar. Que voleu saludar amb màniga curta a tothom i sense que això faci talon, talon? Pues eso. Apoyeu molt bé els talons de la mà i baixem les escàpules avall, molt important això. Ara, abans de pensar en fer cap acció, el que faig és sentir els peus i sentir les mans. Activar el sòl pèlvic i un cop estic aquí, ja pujo i baixo. Això pels que comencen, val? Aquest exercici perilla de que feu això. Aquest no és el que vull, eh? Volem l'esquena recta, sempre creixent, i ara separa't una mica, no molt, una mica, i ara intenta baixar una mica més, fixa-t'hi. Que de l'espatlla al coll segueixo tenint la mateixa, de l'espatlla a la barba, a la barbeta, és la mateixa distància sempre. No m'enfonso, val? Baixo una mica més, una mica més. Pum! Baixo, baixo, baixo. Pam! Up! Up! Un, dos, tres, yes! I un, dos, tres, yes! Perfecte! Ara sí que vols endavant, estires ingles i tornes al centre. Apoies, estires ingles, tornes al centre. Ingles, i els braços segueixen treballant, eh? No et pensis que aquí dormim. I tornes al centre, i estira, i tornes al centre. Baixa una mica més, puja. Baixa una mica més, puja. Baixa una mica més. Ara faig al revés la respiració, eh? Fins. La respiració, una mica, és indiferent. Perquè aquí faig força tant al baixar com al pujar. La que et vagi millor per tu és la que has de fer. Assenta't. I estira. Agafa't un braç. I tira. I tira. I obre. Canvia. Ua, ha treballat el braç, eh? I a l'altre costat, no caiguis, creix sempre, i torna. Abraça't i puja una miqueta. Endavant. Tenim 50.000 exercicis per fer a la muntanya. Qualsevol exercici que et passi pel cap, que tinguis un bon apoio, un recolzament, etc. Vale, anem a fer una mica més de cames i ara em buscaré. Buscarem un altre lloc, val? Us sembla? Anem. Suau, trote suau.
Ah, aquí al precipici i pujo. Molt bé, per canviar, el que faré serà passes grans. De moment, passes grans, val? Passes grans. Clavo taló, clavo taló. Amb els braços m'ajudo. Fins a l'arbre. Vinga, tornem-hi. Ara, una mica d'esquipi. Tot això, val a dir que ho podeu fer com us doni la gana, eh? Molt bé. I tornem-hi. Ara una mica més canyero, eh? Baixo i busco arribar a terra. Els braços, fixeu-vos, em donen l'equilibri. Endavant. Saba, saba. Op. Fins a l'arbre. Fixa que els braços et donen la mateixa energia, eh? Yes, yes, yes. Uau. Ara vull aprofitar aquest espai tan planet que me l'han aplanat per mi. Ja, puja braços. M'agafo d'aquest arbre. Estiro una miqueta. Agafo la cama i estiro. Ara el que estiro és la cuixa, eh? Molt bé. L'altra. Perfecte. Això ho podeu fer com dues sèries, tres sèries. Jo el que vull és donar-vos idees, d'acord? Molt bé. Ara, un cop estic aquí, farem equilibri. Ara ho hem fet dinàmic i ara farem estàtic. De manera, inspiro, expiro, baixo, un moment que em trec la... que tinc calor. Tornem-hi. Inspirem, expiro, miro endavant i baixo amb tota la columna relaxada. Extensió, poso una mà, l'altra mà, un peu, l'altre peu. Mantenim aquí, activeu bé. Activeu bé. Des d'aquí flexiones els genolls i aixeques el cul en l'aire. Pum! Aquí hi ha molta gent que potser no podreu acabar d'estirar les cames. No m'importa. Les mans fortes fins a les espatlles. Us quedeu aquí i si podeu estireu. Relax. Molt bé. Estem estirant tota la cadena posterior. Empenyo amb les mans, porto els talons a terra i ara miro endavant i et pots ajudar amb la mà per col·locar el peu aquí, d'acord? Molt bé, puges, aguantes i des d'aquí seguirem treballant les cames, els quàdriceps, acosto el peu de darrere i busco la imatge d'una cadira. Jo sóc el respaldo, això és el que ens assentem i això és la pota. La de cama de darrere és l'altra pota. Intenteu estar al centre. Si no ens podem aguantar aquí, amb les mans m'ajudo. D'acord? Si podem, aquí. I ara baixes els braços pel costat i obres. Sembla que no es pot aguantar, sí que es pot. Amb respiració. Inspira i tornes a baixar. Ara, flexiones la cama de darrere i portes aquesta cama, fixeu-vos-hi, estirant, cos endavant. Tornes al centre, acostes el peu i puges rodó. Inspira. Expira.
i relaxa. Mira endavant, apoies i ara anem amb l'altra cama a darrere. Perdó, aquí. Estira molt aquesta cama que ha treballat abans a tope. I des d'aquí treballes apujant fort, puges. Flexiones la cama i busques un altre cop la posició de la cadira. Molt important que el genoll estigui sobre el peu, que la pelvis estigui sobre el genoll i que el cos estigui estable. Braços. Aquí les cames cremen, eh? I ara canvia. Porto les dues mans a davant i puges, tornes, estira i anem enrere. Tornes i anem enrere. Tornes, portes l'altre peu, puges, extens i baixes. Molt bé, hem fet un bon treball de quàdriceps. M'agafo aquí, torno a agafar el peu si arribes bé i aguantem. Per alliberar, podeu mobilitzar una miqueta. Relaxa, relaxa la cuixa perquè permeti deixar-se anar i creix tu una cosa. El pubis a davant, alineat amb les dues crestes. Agafes aquesta cama, si pots, ben relaxada. Mous una miqueta. I canviem de costat. De tant en tant aprofita per mirar l'entorn i nutrir-te la vista. Recorda, la pelvis cap endintre, activeu bé al centre. Creix. Agafa la cama. Deixa-la que descansi. I mobilitza una miqueta la ingle. Més. Estirem-se. I obrim. Bé, me'n vaig a buscar un altre raconet, a veure què trobo. Fins ara! Ui, mira quin arbre! Bueno, n'hi ha molts, eh? Però m'ha agradat aquest, mira per on. Bé, abans hem estat treballant tot el que és quàdriceps, eh? I ara treballarem glutis, perquè bé que ho hem de compensar, eh? Molt bé, doncs aquest serà l'arbre que m'ajudarà a fer tot això. D'entrada, podeu arrepenjar aquí, aquí, aquí. Mireu que l'arbre no tingui formigues, eh? Vull dir, crieu un arbre que us sentiu acollits de l'arbre, eh? Que hi puguis tenir una bona conversa, perquè et donarà molta energia. Molt bé, fixeu-se bé, anem a treballar la pelvis endintre, no aquí. Hop, a veure, feu hop, hop. Pues aquest hop i el tenco. Sol pèlvic, panxa. Molt important, perquè si no, al fer aquest moviment que us proposo, treballaríeu malament la zona lumbar. Si deixeu això suelto, pujaríeu la cama i ja us veig que venir. Faríem així i això ja està enganxat i patim. No volem col·lapse lumbar, d'acord? Volem primer posició, perquè a mi m'agrada molt que estigueu en forma, però que treballeu correcte. I fixeu-se el recorregut que fa el meu genoll. Va per davant de l'altre genoll i va per darrere de l'altre genoll, d'acord? L'altra cama, la de terra, està molt activa, treballa, igual que el cos, i ara el que faig és, quan arribo aquí, fixeu-vos, estiro a davant i treballa el gluti. D'aquí pots baixar una mica més per tenir més recorregut. I som-hi. Hop, dos, tres, entra el genoll i fes una mica de flexió
per estirar, per compensar. Tornes, obre el pit, som-hi. I un, i dos, i tres. Tanques i entres. Som-hi. I un, i dos, i tres. Tanques, entres. Som-hi. Dos, tres. Tanques i entres. Aquí pots ajudar-te amb els braços. Oh, encara millor. I aquí. Un, dos, tres. Entra i si vols estira la cama de baix per compensar també. Flexiones la de baix. Un, dos, tres. Entra, estira la de baix. I tornes. I atenció. Cercles. Un, dos, fixeu-vos, el meu cos ara està quiet, i quatre, porto el genoll, miro el genoll, i torna, porto el genoll, miro el genoll, fixeu-vos que ara les meves costelles s'allunyen, i torna, porto el genoll, com si vull fer un petó i les costelles se me'n van a l'altre cantó, i torna, i tanques la cama, i relaxa. Puja braços. Hem de repetir tot a l'altre costat. Col·loquem-se, baixem. Recorda, aquest genoll busca aquesta postura. De moment, el que faig és sentir que m'estabilitzo i que aquest genoll va per davant del de terra i per darrere. Per davant i per darrere. Puc baixar una mica més i pujo gluti. Gluti, és aquí el treball. I ara entra, flexió, i obres, i un, dos, tres. Entra, flexió. De moment aquesta cama la mantinc així per anar afegint coses progressivament. Tres. Vull que us fixeu molt amb l'evolució del cos, amb extensió. Dos, tres, i flexió. Aquí estira els braços. Us vaig donant inputs perquè no se'm maregeu. Marejar el cap, vull dir. I ara aquí estiro cama. Tornes a flexionar. I un, dos, creix i buida. I un, dos, tres. I puja. Queda't aquí darrere. Fem tres cercles. Dos, tres i quatre. Ara busco acostar-me al genoll. Fixa't que ara aquí es veurà molt bé que empenyo les costelles per estirar. Vaig cap darrere i vaig cap darrere i que ningú es pensi el que sembla aquesta posició, que ja us veig que venir. Yes. I tornes. Ahà, relaxa. Moveu una mica la cadera, encara que no soni un merengue, us l'imagineu, perquè aquest treball és específic d'aquesta zona. Hola, jo el segueixo, d'acord, ens veiem. Salutació al sol. Inspira. Tira, mans a terra. Inspira. Expira. Inspira. Torna a dalt. Expira. Flexiona la cama. Inspira. Expira. Inspira. Expira. Cama esquerra. Inspira. Expira. Cama esquerra. Inspira.
Expira. Inspira. Expira. Inspira. Expira. Inspira. Expira. Molt bé. Amb la salutació al sol i amb l'escolta de les sensacions, donem per acabat el treball i ara tot xino-xano cap a casa. Moltes gràcies, espero que el practiqueu i que us hagi donat idees, d'acord? Ciao!